Com us dèiem al principi de l'informatiu, avui al plató ens acompanya en Josep Moulinés, que ens parlarà de lideratge. Bona nit, Josep. Bona nit. Bona nit a tothom. Ens parlaràs de lideratge, però ben bé, quan parlem de lideratge, de què parlem? Bé, aquesta pregunta donaria per parlar molta estona, però per fer-ho molt, molt més curt i perquè tothom ens entengui, bàsicament dos coses. Lideratge, quan diem lideratge, no volem dir jerarquia. O sigui, pel fet de ser una persona que ocupa una jerarquia dins d'una empresa o perquè tinc un càrrec o perquè tinc una responsabilitat, això no em fa un líder. Un líder és una altra cosa. Un líder són aquelles persones que exerceixen una influència als altres. Per tant, el líder, el fet de ser líder o no, no te'l dones tu a través d'una jerarquia, sinó te'l donen les persones arrel de la influència que tu fas en el teu entorn, no? I és una cosa que m'agradaria aclarir. Llavors, avui parlarem de les 10 claus de lideratge. Aquesta és la proposta d'avui. I és una proposta, perquè ningú s'espanti, que va dirigida a totes les persones, eh? No va dirigida, com deia al principi, a aquelles persones que ocupen una responsabilitat, que tenen un equip de persones per sota, en fi, que tenen sota la seva responsabilitat una feina o persones que treballen per elles, no? Per tant, tothom, en aquest sentit, tothom pot ser líder. Aquesta és la meva proposta. Tothom pot exercir lideratge a la seva vida. De fet, a mi m'agradaria llançar una pregunta als telespectadors, no? Sentiu que realment lidereu la vostra vida? Teniu objectius? O formeu part dels objectius d'una altra persona? Mm-hmm. La vostra vida pot ser liderada per vosaltres o que vosaltres sigueu els objectius d'una altra persona? Per tant, és una pregunta de reflexió que faig. No hi ha, o sigui, el lideratge no depèn d'una jerarquia. Podríem dir que és quelcom innat? De fet, si ara preguntéssim a les persones què significa per vosaltres un líder o què té un líder, de què està fet una persona que li posem aquesta etiqueta de líder, doncs sortirien moltes capacitats, característiques, competències, etc. Avui donarem claus, donarem algunes claus que hauria de tenir un líder o un lideratge en aquest segle, coses que funcionen o que s'adapten perfectament a el que es demanda en aquests moments, no? Tant amb una feina com a la vida en general, no? Doncs anem a parlar, sí, de les claus. Anem al tema, que és el que els interessa. La primera. La primera clau és la coherència. O sigui, un líder ha de ser una persona coherent. O sigui, allò que jo dic que faré és allò que hauré de fer, no? De fet, això, si les persones que ens estan veient i escoltant tenen nens, es veu molt clar amb els nens, Quan tu amb un nen li promets alguna cosa i no ho acabes complint, segurament tens un problema, I segurament te tindràs una rabieta, Llavors, el que es demanda a la vida en general és que una persona sigui coherent, i això es valora, no? A mi hi ha una frase que m'agrada molt, que diu: allò que ets, per tant, tu, la persona, la teva actitud i el que fas, m'escridassa tant a l'orella que no em deixes sentir allò que dius. O sigui, al final, què vol dir aquesta frase? Vol dir que al final a les persones el que ens importa és el que acabes fent, i passa per sobre de qualsevol altra cosa. O sigui, tu pots dir missa, com diem moltes vegades, pots dir el que vulguis, però al final el que val i el que quedarà amb mi és allò que tu acabes fent. Quantes vegades a les empreses, a les relacions, a la vida en general, les persones ens prometen coses, diuen que faran, diuen que deixaran de fer, o diuen que seran d'una determinada manera, no? I al final el que preval és el que tu ets, no? Llavors, per tant, la primera clau seria: la persona líder ha de ser una persona coherent. Coherència. La segona. Han de ser persones previsibles. Dius, què vols dir per ser previsibles? Sí, ha de ser persones que d'alguna forma, quan pensem en un cap d'un equip, ha de ser una persona que t'esperis la conducta que tindrà. O sigui, jo sé aquesta persona com reaccionarà del que li digui. Jo prevec com li influirà alguna cosa. O sigui, el que no és de bon líder, en aquest sentit, és aquelles persones que no saps com reaccionaran. O sigui, avui no sé si es llevarà amb el peu dret o amb l'esquerra. No sé si vindrà de bon humor o de mal humor. I aquesta notícia no sé com li sentarà, si bé o malament. Això, aquests dubtes a les persones ens generen més aviat
por i fa que la comunicació no flueixi tant, no? Per tant, la segona clau és ser una persona previsible, una persona que actua amb coherència, ve una mica també de la primera, i que més o menys la seva conducta és esperable. En coherència, sí. Previsibilitat. La coherència, previsibilitat. La tercera clau seria l'actitud i la mentalitat. O sigui, un líder avui dia, al segle XXI, ha de ser una persona, això serviria pel segle passat també, però ara més que mai és una cosa que les persones cada vegada valorem més, no? I ens arrossega més, eh? I les persones són positives, tenen una actitud de centrades en la solució dels problemes, no en els problemes, sinó centrats en la solució, a veure com mirem endavant, com solucionem això, com ho superem, no? De fet, això diuen, hi ha estudis fets, que nosaltres, de per si, de sèrie, d'alguna forma, genèticament, la nostra càrrega ja determina el 50% de la nostra actitud més positiva o menys positiva, o més optimista o més pessimista. Per tant, hi ha un 50% que nosaltres no podem fer res. Llavors dius, bueno, és molt, sí, però hi ha un altre 50% que un 8% serien les circumstàncies que ens envolten, que ens afecten. Amb això tampoc hi podem fer res, però només ens afectaria un 8%, i la resta, que és un 42%, que és molt, és una part que sí que podem fer molt nosaltres. I aquesta part és com ens agafem aquestes circumstàncies, no? Com les afrontem, amb quina actitud. Perquè amb una persona, quan li passa una cosa o quan li passa una altra, diferents persones ens ho agafem diferent, o ens afecta diferent, perquè unes persones veuen el got mig ple i unes altres veuen el got mig buit. Per tant, hem de ser persones, l'altre dia ho dèiem, no?, amb els aspectes de la felicitat en el treball, que es fixen en les coses positives i que volen tenir aquesta actitud. La quarta clau. La quarta clau és el líder o el lideratge d'avui dia són persones que, per exemple, no creuen en comentaris tipus sempre ho hem fet així, tota la vida ho hem fet d'aquesta manera. Que no tenen por a trencar, vols dir? Sí, que hi ha aquesta resistència, eh? Això segurament sonarà a moltes persones, eh? Quan a la feina proposem coses, o volem fer coses, o amb l'equip, o amb els companys, no, és que sempre ho hem fet així, o ja ho vam intentar una vegada i no ens va sortir bé. Clar, aquesta actitud a què porta, aquesta actitud? Aquesta actitud porta a l'immobilisme. O sigui, aquestes persones que actuen d'aquesta manera ens conviden a què? A no fer res. A quedar-nos aquí, a quedar-nos el que nosaltres diem a la zona de confort, eh? O sigui, està molt bé la zona de confort. El difícil és sortir a fora i la incertesa. Per tant, una persona, un líder o un lideratge del segle XXI no permet aquest tipus de... no es conforma amb aquest tipus de comentaris. La cinquena i última... Deixem avui amb la cinquena i així... Sí, fem-ne cinc avui. Fem-ne cinc, i la propera vegada... El proper dia, el gener, en farem cinc més. La cinquena i última, el líder d'avui dia, i molt important aquesta també, és una persona que no té por a equivocar-se. No només no té por a equivocar-se, sinó no té por que s'equivoquin les persones que depenen d'ella, en el cas que depenguin d'ella, o que estan al seu entorn. Per què no té por a equivocar-se? O per què té aquesta actitud? Perquè entén l'equivocació, entre cometes, com una oportunitat, no com un error, sinó com una oportunitat de què? D'aprendre, una oportunitat de saber-ne més. De fet, hi ha un exemple molt clar, Thomas Edison, el que va crear la famosa bombeta, per crear-la va fer al voltant de 1.000 intents, no? La gent li deia, escolta'm, has hagut de fer 1.000 errors per al final encertar-la, no? I diu, no, jo no he fet 1.000 errors, jo ara conec 1.000 maneres com no es fa una bombeta, no? Que és una altra forma d'afrontar-ho, no? Però és una mica aquesta mentalitat, no? Al final, a la vida i a les empreses i a tot arreu necessitem persones amb aquesta mentalitat que s'atreveixin a provar, que s'atreveixin a arriscar, i més en un segle XXI on és un segle d'innovació, de canvis, de creativitat. Llavors és impensable fer-ho des d'un altre punt de vista que no sigui aquest, no? I, ja per acabar, Txell, és determinant, eh? Quants lideratges patim a les organitzacions, a les persones que ens escoltin, quants caps o persones responsables tenim per sobre, que no ens permeten equivocar-nos, que ens han generat por, que ja no ens deixen ser nosaltres mateixos, no? Llavors hem de fomentar
un estil de lideratge que permeti això. Equivoca't, que d'aquí aprendrem i d'aquí evolucionarem. No hi ha evolució sense equivocació i sense aprenentatge. Aquí... Però abans que marxis et volia preguntar, volia demanar, aviam si ens pots donar el nom d'algun bon líder que hi hagi avui en dia. Bueno, això ja és una qüestió de cadascú, què ens influeix més o qui ens influeix menys, no? Però hi ha exemples clars, potser en el país en aquests moments, de les persones que el lideren en aquest sentit i que ens estan portant o ens estan proposant un altre model de país. Això és seria un lideratge, et pot agradar més o et pot agradar menys, però genera seguidors, que aquesta és una mica la filosofia, no? Quan hi havia el Guardiola al Barça, per exemple, per mi era molt curiós, no?, escoltar-lo, perquè era una persona, doncs, que té una sèrie d'elements, entre ells tot això que hem dit, que el fan una persona que dius, m'agrada aquest criteri i jo em faig, no seguidor, però sí que me l'escolto i em sembla molt coherent el que diu. I una persona, el que deien, coherència, no?, això. Els requisits. Sí, sí. Molt bé. Pues res, jo abans d'acabar de dir bones festes a tothom, bon Nadal, cuideu-se molt, al gener tornem a estar aquí i tornem i completarem la proposta d'avui, que serà durant 5 claus més, i completarem aquestes 10 claus de lideratge. Molt bé, doncs el mateix et diem, que tinguis unes bones festes. Molt bé. Ens veiem després de les vacances. Moltes gràcies. Gràcies a tu per venir.